farem pàmpol per les cabres. Bé, per començar farem una garba. Primer de tot hem de doblegar un poc el fil així. Ho voltam enmig del nostre dit i ficam aquest cap enmig del nou. I estiram ben estret. Això ho tindríem així i ho estiraríem en terra. Aquest el llevarem perquè ara mateix penja. Bé, ara un pic tenim un xoteat, ho posem per la meitat de la corda. Així. Això és una vinya de reny de taula. I així vas fent, i és una manera de tenir la parra ben arregladeta, i les cabres també passen molt de gust. Així que ara anem a donar-li a les cabres. Au, amb això, per avui, les hi sobra. Ara agafarem el cap que havíem fet antes, és a dir, aquest nou, i en ficarem en l'altre. I ficarem aquest cap dins l'altre. I ens hi posarem a damunt. I ja tenim per poder fermar, ben fermat. Ara vos explicaré per què ho feim tan fermat. Perquè quan les hi donem a les cabres, les cabres ho estiren i això. I no volem que se desfegui el feix. Ara aquí el que faig és fer així. Així, au, perfecte. Per traginar-lo al llarg, agafarem per aquí i, au, vinga, anem a les cabres. Au, vinga. Ai. Bé, veus per què serveix aquest nou? Ho fic aquí i així, pues, quan ho vull treure, no se me queda per allà enmig, les branques i això. I així estir i ja ho tenc tot. Bé, fins la setmana que ve. Adéu. Adéu.